Hola, bon dia. Avui començo jornada aquí a Platja d'Aro. De moment, només d'arribar, ja veig que l'alcalde, en Maurici Jiménez, té pensada tota aquesta avinguda amb una mobilitat i amb espais pensats per la promoció comercial, i d'això parlarem avui. Parlarem de comerç, parlarem d'empresa i parlarem de polítiques per poder superar aquesta crisi, aquesta pandèmia, amb més garanties en quant a la reactivació econòmica, que també ho és de llocs de treball i per tant també ho és a nivell social. Hem vingut aquí per veure de primera mà i conèixer el Parc dels Estanys, una proposta de turisme sostenible, no només de les vistes magnífiques, sinó del valor ecològic que pot arribar a tenir, i també artístic. Ara ens ho explica en Mauri una miqueta quin és aquest projecte. Doncs sí, els estanys es recuperen amb el pla hidrològic de la conca del Ridaura. Sobretot ens havia de servir des d'un punt de vista de riu, però és veritat que es converteix en poc temps, des de principis de segle, a partir de l'any 2000, en un entorn sobretot de nidificació d'espècies que fins ara no estaven en el nostre entorn, o que hi eren i hem pogut recuperar gràcies a aquest pulmó que hem pogut crear, i que mica en mica en els anys hem anat consolidant no només com a projecte d'espai sostenible, sinó, com bé comentaves, amb l'àmbit de la cultura, amb un parc escultòric que anem programant exposicions temporals, i per tant mica en mica anem configurant un parc on a l'hora de passejar no només podem gaudir de la salut, sinó també de la cultura i per tant dels autors que exposen en aquest parc. A més, com tu comentaves al principi, la gent que ho descobreix no relaciona Platja d'Aro i aquest entorn. I per tant és bo que també ensenyem una cara amable, una cara sostenible, una cara del Platja d'Aro del segle XXI, que no pot deslliurar-se d'allò que som, tenim la identitat que tenim, som comerç, som platja, i això ho aconseguirem, ho continuarem siguent, però òbviament els nous valors del segle XXI són els que avui representen el Parc dels Estanys. Després de Platja d'Aro he vingut a Calonge a conèixer un projecte, Altamar, que combina un espai firal amb viver d'empreses i també amb serveis de foment de l'ocupació, de foment del treball, molt especialment també dispositius pensats per l'ocupació de gent jove. Tot un clima, no?, de promoció econòmica, de polítiques d'ocupació, de promoció empresarial molt interessant, i que l'Artur ara us explica amb una miqueta més de detall. Nosaltres, quan vam arribar aquí el 2015, vam veure una necessitat i era desestacionalitzar l'economia. Aquí a la costa vivim força bé, l'economia és força bona durant uns mesos d'estiu, però durant altres mesos la veritat és que és força complicat. Això implica que la nostra renda disponible, dels nostres ciutadans, està un 20-25% per sota de la mitjana de la província de Girona. I vam actuar en una sèrie de línies. Una de les línies és on us trobeu avui, que era el foment de l'emprenedoria, foment de la creació d'empreses, foment de l'autoocupació, desenvolupar eines formatives per ajudar els desocupats a trobar feina, a buscar vies alternatives que no fos l'activitat turística de l'estiu per poder desenvolupar la seva carrera professional, i establir totes aquestes eines per poder construir d'un edifici que portava 7 o 8 anys totalment tancat, a donar-li una sortida per ajudar aquests nois i noies que tenen de 16 a 21 anys i que realment no saben què fer amb el seu futur, i que el que fem aquí és monitoritzar vies formatives i ocupacionals per ajudar-los a triar i enganxar al mercat laboral. Llavors penso que les polítiques que hem fet estan ajudant a la ciutadania, i les polítiques que estem fent d'alguna manera estan retornant a la ciutadania aquelles necessitats que ens demanen. Després de Calonge hem vingut aquí a Palamós amb els companys del grup municipal d'aquí de Palamós, la Raquel, la Iolanda, en Josep, per parlar una miqueta tant de pesca com també de turisme. I en Josep ens explicarà una miqueta quines oportunitats hi ha de millora per donar oportunitats també a aquest sector econòmic tan important. Cal recordar que nosaltres en aquests moments estem a l'oposició i creiem que una de les eines més importants seria tirar endavant aquest pla especial al port, amb el sentit de que aglutinaria tots els eixos comercials, restauració i pesca en un mateix lloc, emblemàtic com és evidentment Palamós, que viu de cara al mar, i en aquests moments sí que és veritat que trobem a faltar tornar a dinamitzar aquest sector. Sí, sempre és important aprofitar oportunitats, però clar, en aquests moments especialment. I teniu aquí un espai, no?, museístic, que la Iolanda ens explicarà també una miqueta
què representa i quines oportunitats hi ha de millora. Sí, el Museu de la Pesca és únic a la Mediterrània i va representar donar un salt, donar a conèixer aquesta vida que viuen els pescadors i treballar sempre en un futur, mirar possibilitats, i tot això ens expliquen des del Museu de la Pesca i també des de l'Espai del Peix, aquest espai tan emblemàtic que s'ha convertit en els darrers anys. De fet, de cara a les escoles es fan moltíssimes formacions i es tracta de posar en valor el peix que es pesca en el nostre port. I hem de parlar també d'un sector important com és el de la gastronomia i que a més aquí a Palamós és molt present. Som destí turístic, per tant, la gastronomia és un punt important. Sempre de cara al sector, conèixer quines són les seves necessitats, buscar complicitats i treballar més enllà de la pesca. Hem de complementar, la gastronomia és un punt important, per tant, la importància com a socialistes d'establir aquests vincles amb els principals implicats perquè això tiri endavant i recuperar l'essència del que havíem aconseguit com a govern. Doncs acabo aquí la visita per municipis del Baix, a Palamós, ja ho veieu amb unes vistes magnífiques, i us faig un petit resum del que hem vist avui. Hem començat a Platja d'Aro visitant un espai que no només és una recuperació urbanística i d'espai públic naturalitzat per la ciutadania. Hem continuat a Calonja amb aquest viver d'empreses vinculat a polítiques ocupacionals per joves i hem acabat aquí a Palamós per conèixer un sector econòmic molt tradicional, el pesquer, que cal protegir, que cal potenciar. Per tant, hem vist clarament com des del PSC, des de les institucions, es treballa de manera molt eficaç i amb resultats molt positius per reactivar econòmicament la demarcació, i veiem també les oportunitats que tenim aquí a Palamós, no només pel municipi, sinó també com a sector econòmic important per la demarcació de Girona.